L'accident en cadena de 12 vehicles ahir al migdia al túnel de Casserres a l'autovia C16 en direcció nord ha deixat un balanç final de 10 persones ferides, dues d'elles greus, les quals van ser evacuades en ambulància a l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa. De les altres 8 víctimes, totes amb pronòstic lleu, 3 van ser evacuades preventivament a l'Hospital de Berga, 4 al Centre d'Urgències d'Atenció Primària del Cap Bages, a Manresa, i una va rebre l'alta al mateix lloc de l'accident. Pel que fa a les conseqüències per la circulació viària, l'accident va provocar cues en direcció nord de gairebé 5 quilòmetres entre Porreig i Navàs, a l'autovia, i retencions a la comarcal 1411Z al seu pas pels nuclis de Cal Prat, el Guixeró, Viladomiu Nou i Viladomiu Vell. La situació no es va normalitzar fins gairebé a les 5 de la tarda, tot i que l'autovia es va reobrir el trànsit en sentit nord als vols de les 4. Les tasques d'avaluació de ferits, investigació, presa de declaracions i neteja de la via van durar més de 5 hores des del moment de l'accident, a 11:45 del matí, i fins a la reobertura al trànsit. Va ser necessària l'actuació de 3 dotacions dels bombers, ambulàncies del SEM i dotacions dels Mossos d'Esquadra de trànsit, a més del servei de grues per retirar els 12 vehicles implicats en el sinistre i la neteja de la calçada per part de les brigades del servei de manteniment de l'empresa Cedinsa, concessionària de l'autovia.